L'Escola Àngel Guimerà de Balaguer ha realitzat aquest dimecres l'acte d'inauguració d'un nou espai educatiu al centre. Es tracta de l'aula Snowsland. La Maria Àngels Llena, directora de l'escola, ha estat l'encarregada de donar la benvinguda als assistents i explicar el perquè de la creació d'aquest nou espai. La realitat fa que cada vegada les escoles ens trobem amb conductes disruptives que dificulten l'aprenentatge dels nostres infants. En el moment en què nosaltres vam conèixer la filosofia Snowsland, que es facilita la sensació de benestar i això afavoreix la capacitat de concentració i l'aprenentatge, vam pensar que seria un bon espai perquè formés part de la vida diària de l'escola. Acte seguit, Judit Turiella, cap d'estudis del centre, ha explicat quins són els objectius que es treballaran, així com les activitats i l'organització. Tenim pensat fer activitats per treballar el sentit de la vista, de l'oïda, del tacte, del sentit vestibular i el proprioceptiu. Llavors, tenim la sort de tenir materials com ara una columna de bombolles on els alumnes, doncs, per exemple, poden treballar la vista de com pugen les bombolles i quin recorregut fa, per exemple, un peixet que hi ha dins. O també tenim la sort de tenir com uns vidres on ells se poden ficar dins de l'aula, dintre d'aquests miralls, per tenir consciència del propi cos. Posteriorment s'ha visitat l'espai, que compta amb un conjunt de materials sensorials, com ara la columna de bombolles, el triangle de miralls, projectors, pedres reflectants, rajoles sensorials amb líquid, llum de fibra òptica, boles tàctils i altres. La idea és augmentar progressivament el material per treballar tots els sentits. Els primers infants de l'escola han pogut provar algunes de les activitats que s'hi ofereixen. M'ha agradat molt aquella aula de relaxació perquè ens ha relaxat molt i crec que és el meu company Ismael també li ha relaxat molt i ens ha agradat molt. Ha superat les meves expectatives. Ha sigut com molt guai i també m'ho he passat molt bé, sí. L'acte de presentació ha comptat amb la presència de la Paera en cap de Balaguer, també la regidora d'Educació i l'inspector del centre, a més del director del centre, recursos i altres membres del Consell Escolar, així com una representació de l'alumnat de l'escola. L'aula de l'escola Àngel Guimerà se suma a altres propostes similars que ja es comencen a trobar en altres centres educatius de la ciutat.